torno a estar aquí i avui us porto un vídeo que estic super il·lusionada perquè és que fa moltíssim temps que volia penjar-lo i per fi ha arribat el moment. Avui us porto, com heu vist en el títol, com m'organitzo la vida. Avui us explicaré alguns truquets, algunes aplicacions que jo utilitzo per organitzar-me. No sé, jo crec que pots estar molt més relaxat si t'organitzes, si planifiques les coses. Jo, ja sabeu, si heu vist el vídeo de les coses rares sobre mi, jo soc una persona que m'organitzo molt la vida, massa i tot, però a mi m'ajuda molt a estar molt més relaxada, saber el que haig de fer, no fer-ho tot a última hora perquè això és el pitjor. Llavors crec que és una bona manera de començar a posar ordre a la vida, ordre al cap. No m'enrotllo més i comencem el vídeo. Doncs el primer mitjà que utilitzo per organitzar-me la meva vida és la llibreta. La llibreta de tota la vida que, jo crec que tots i totes utilitzem. A mi personalment em van genial. He de dir que actualment no utilitzo tantes llibretes perquè, fa uns anys el que feia era escriure amb les llibretes i escriure amb boli. Què passa? Que tinc moltes llibretes escrites amb boli, amb una lletra horrorosa, perquè, molts cops escric ràpid i la meva cal·ligrafia escrivint ràpid no és molt maca, que diguem. Llavors el que faig actualment és escriure-ho amb llapis, ho passo a boli o si no ho borro i torno a utilitzar-ho. I jo ara utilitzo poques llibretes perquè, clar, estic tota l'estona amb l'ordinador i amb el mòbil i no utilitzo dia a dia la llibreta. Llavors ara us explicaré què utilitzo per organitzar-me digitalment, o sigui, via ordinador o via el mòbil, i res, espero que us agradi molt i seguim amb el vídeo. Doncs com us acabo de comentar, m'organitzo més digitalment que manualment. El primer mitjà que us presento és el Google Drive. Sí, el famós Google Drive que tothom utilitza per fer treballs en grup o per fer apunts. Doncs jo utilitzo el Google Drive per organitzar-me el dia a dia. I ara us explicaré com m'organitzo el dia a dia. El primer que faig és una taula. Faig un document i faig una taula de 2x1. A l'esquerra poso el dia, dia 2 de febrer del 2021, dijous. Perquè a mi em va molt bé saber si és dilluns, si és dimarts, si és dimecres, si és dijous, etc. Llavors el que faig després és posar a la banda dreta el que haig de fer durant tot el dia. Apunto les hores. Per què apunto les hores? Per què vols agobiar-te? Jo apunto les hores perquè em va molt bé saber a quina hora haig de fer tal, a quina hora haig de fer qual, com organitzo les tasques aquestes durant tot el dia. Quan acabo, poso un tic i quan acabo tot el del dia, poso tot en color verd. I el que faig és que si les tasques que no he fet en aquell dia les passo al següent dia. Quan acaba el dia, a la nit, el que faig és apuntar-me les tasques que haig de fer el següent dia. Quan em desperto ja sé el que haig de fer i més o menys a quina hora. Jo almenys estic tot el dia al Google Drive, em va molt bé tindre el Drive i la veritat és que és una eina fàcil, ràpida, senzilla i que no trigues molt en fer-ho. Llavors m'organitzo el dia i així no vaig a última hora. Doncs el segon recurs que utilitzo és les notes del mòbil o les notes de l'ordinador. El que faig és apuntar-me el mateix, el que vull fer, i el que està molt guai, almenys de l'Apple, és que pots apuntar l'hora i t'ho posa directament al calendari de l'ordinador o del mòbil. Llavors crec que, no sé, a mi em va molt bé. El mòbil l'utilitzo tota l'estona, llavors és una eina que utilitzo cada dia i quan la tasca ja l'he acabat,
el que faig és clicar on hi ha el tic, però jo ho recomano moltíssim i bueno, espero que ho utilitzeu. I finalment el recurs que utilitzo també per organitzar-me la vida i és molt semblant al que he dit anteriorment, o sigui el de notes, és els recordatoris de l'ordinador o del mòbil. És com més haig de fer això, això i això. I bueno, el que està guai és que pots posar l'hora també, quan ho vols fer, que t'avisi i tal. Llavors, realment és el mateix, o sigui, és la mateixa dinàmica, no té gaire d'especial, però crec que és una aplicació com Cookie i que és així minimalista, no sé, està molt guai. Doncs fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat moltíssim, que us hagueu pogut organitzar una mica millor la vida i res, ens veiem molt aviat. Haig de dir que aquests dies estaré bastant ocupada perquè se m'acosten exàmens finals, se m'acosta final de trimestre, serà un caos, jo ja estic agobiada i espero seguir constant perquè a mi fer vídeos m'encanta, ja ho sabeu. Ser productiva m'encanta, llavors espero poder penjar vídeo ni que sigui a mitjans d'abril. I res, ens veiem molt aviat. Si us agraden els vídeos doneu-li un bon like. Si voleu estar al tanto de tot el que vaig penjant, subscriviu-vos i doneu-li la campaneta. I res, ens veiem molt aviat i un petó!